La situació actual de pandèmia ha provocat que els centres d'atenció primària estiguin saturats davant de l'allau de ciutadans que hi van i on la gran majoria de consultes estan relacionades amb casos de Covid-19. Un dels centres més saturats de Manresa és el CUAP de la plaça Espanya. És per això que s'està estudiant poder-lo descongestionar, buscant un espai proper on poder fer els testos ràpids d'antígens, els TARS. Així ho ha dit en una entrevista a Canal Taronja de Televisió l'alcalde de Manresa, Marc Aloy. El virus s'està escampant d'una manera molt, molt important. De fet, avui justament parlàvem de què podem fer per descongestionar la gran quantitat de gent al col·lapse aquí al Cap Bages, no? Doncs, bueno, estem buscant fórmules per trobar un espai al costat proper per poder fer aquests testos de ràpids, d'antígens i de que ara doncs, estan col·lapsant el sistema. En fi, unes festes complicades. Ens semblava que això del virus ja anava acabant. Tenim una tranquil·litat des de l'estiu i aquesta variant Omicron, que per sort ens agafa vacunats i per tant es desenvolupa menys, però és complex. Durant l'entrevista, l'alcalde ha fet balanç d'aquest 2021, malauradament molt marcat per la situació de pandèmia. També ha parlat del pressupost de l'any vinent de l'Ajuntament, que supera els 100 milions d'euros, però també dels projectes i les inversions. Un dels projectes que de moment no té data concreta és la illa de vianants del carrer Guimarà. Aloy no parla de dates, però sí diu que s'hi està treballant, ja que és un projecte complex, i més tenint en compte que per aquest carrer hi passen 3 línies d'autobús. L'alcalde ha anunciat que a la primavera es tornarà a consultar veïns i veïnes i comerciants quin model d'illa de vianants volen. Estem treballant en la definició del projecte i de cara a la primavera hem de tornar a escoltar la ciutadania, hem de tornar a escoltar els botiguers, a les veïnes, per veure també, a banda de que hi passi o no hi passi el bus, quina mena d'illa de vianants s'imagina, perquè d'illes de vianants n'hi ha de molts tipus. Hi ha illes de vianants amb molt arbrat, i n'hi ha sense arbrat, n'hi ha moltes jardineres i n'hi ha sense jardineres. Hi ha illes de vianants que tenen terrasses i hi ha illes de vianants que no en tenen. El portal de l'Àngel és una illa de vianants i no hi ha absolutament res, és un gran paviment. En canvi, hi ha illes de vianants que estan farcides de coses, que tenen molt verd, que tenen moltes jardineres, que tenen molt mobiliari, que tenen moltes terrasses. Tot això és el que ara també hem d'anar decidint. Va ser el passat 22 d'octubre quan l'Ajuntament de Manresa va fer l'anunci de convertir el carrer Guimarà en illa de vianants i sense bus urbà. Una decisió que es va prendre després d'un procés participatiu.